La veritat és que l'equip està molt intens, cosa que ens va faltar igual l'altre dia al camp de la Molletense, i a mica en mica sobretot hem aprofitat de dues estratègies, ja s'ha obert el partit i a partir d'aquí jo crec que hem fet el que ens tocava en cada moment i el resultat jo crec que és just. Jo crec que, ja et dic, contents perquè veníem d'una derrota i l'ideal és, després d'una derrota, redreçar el camí i ho hem fet ràpidament i ara ens toca preparar Farners, que serà un altre partit complicat. Mollet ha sigut més intens i el segon gol ens ha fet mal, amb un error clamorós nostre amb una pilota parada. Ens hem anat 2-0 a la mitja part, ja era complicat, però semblava que havíem sortit bé i amb una jugada també puntual ens hem trobat en una situació molt difícil de recuperar. Semblava que el 3-1 ens ficava una mica en el partit, però una altra jugada també puntual, amb un error que hem comès i ens ha situat en un resultat, crec que una mica exagerat per lo que s'ha vist, però sí sent just amb tal com ha anat el partit en què no ens mereixíem guanyar.